passat la frontera mauritana i no ha estat tan difícil com semblava, però hem agafat amb un noi que li hem pagat 10 euros perquè vols que la convençut en 5 segons. perquè no convencen en 5 segons i... No era tan difícil. I no, has d'agafar paciència perquè has d'anar als 6 llocs aquests diferents, i realment són 6 llocs diferents. No és una cosa així normal, de que tu tens una cua i darrere d'un va l'altre. No, allí entra tothom. Tal qual arriben, es van fotent allí damunt de la taula, pim, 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 exacte. I ja està. Entren a l'habitació i tothom va deixant allí els papers i parlen, clar, tu no els entens. A veure, jo crec que hem guanyat algú de temps, sí, però que diuen que estàs 4 hores a la frontera, ni hablar. I els policies, simpàtics, amables, Òscar, Noemí, no? Com estàs? Hola, com estàs? Ho sap dir tothom. Clar, les 4 paraules que saben dir en espanyol te les diuen, però molt amables. Segona frontera, estupenda. Hem pagat el que tocava, 50 euros d'una assegurança del cotxe per un mes, que és caríssim, i ja està. Això és tot. Capital bruta... Sí. Però sí, uns cotxes. O sigui, nosaltres no hem vist cotxes tan defenestrats. No, o sigui, són, perquè us feu una idea, són els cotxes que estan a desguàs. O sigui, no és que estiguin... Bueno, no és que estiguin una mica abollats. No, de l'ús i de tal... No. No, o sigui, és una cosa... No tenen vidres. A les portes tampoc els hi tanquen. Hi ha alguns que van amb les rodes totalment mig sortides. Sí, amb les rodes torçades, o sigui, va més enllà d'un cotxe que està malament. És que no passés la ITV, no, o sigui, és que directament al desguàs no t'adonarien res. Home, no, però si no tenen retrovisor, és que no tenen res. Ni sense visió, ni un intermitent, ni un llum, o sigui, és un escàndol. És un escàndol. Fins i tot el nostre càmping estava ple de cuques. Si veiéssiu on hem rentat els estris de la vaixella, diguéssim. O sigui, no tenim paraules. No tenim paraules. I a més, és tot molt car. Caríssim. O sigui, és el preu pràcticament que paguem nosaltres a casa nostra. Les tenim aquí, no, les fitxes? Bonjour. Bonjour, ça va? Des fiches. Ouais. Des fiches. Vous avez parti à quel côté? Nouakchott ou bien Maroc? No, Nouakchott. Nouakchott. Au revoir. Au revoir. M'ha donat només 2 opcions. Nouakchott o Maroc. Això és la parada normal d'aquí de Mauritània. La parada tècnica. Et paren, la fitxer, que és una fitxa ja que tenim omplerta amb el model del cotxe, que vam entrar i no sé què, i llavors els hi dones això i més contents que un all, perquè llavors no són d'apuntar ells. No han de fer papeleo ni res, ja ho tenen tot apuntat, vinga. I llavors te diuen, cap on aneu? I tu els hi dius on te surt d'allà. Bueno, a veure, on anem ara? Ara on anem? Ara anem al banc d'Arguin, que és el que seria la costa mauritana. És un parc nacional, des de Nouadhibou fins a Nouakchott, que és la meitat de la costa, són uns 200 i pico quilòmetres de costa.
i zones inundables. És on s'ajunta la màxima biodiversitat del país. Clar, perquè tota la resta és desert. El complicat d'aquí és que passar per la carretera és fàcil, però nosaltres volem intentar de passar una mica per pista. Prepara la fitxa. Vols dir que ens demanarà aquí també? Aquí. Que et podem allà. A veure què diu. Bonjour. Ça va? Bonjour. Fish. Fish. Yes. What? No això. Ok. I llavors, doncs ara hem de passar per aquí. Serà una zona una mica complicada, o molt complicada, perquè hi ha moltes dunes, molta sorra, haurem de baixar pressions. La marea puja i baixa. Has d'anar amb compte de que no et pilli la marea. Són quilòmetres el que puja i baixa la marea. What? No? Com quilòmetres? Sí, de costa sí, però d'alçada no. Ara mateix portem una hora donant toms per aquí pel banc d'Arguin. El banc de sorra més gran del món. I això és impossible, però totalment impossible de passar. Jo no sé si estic anant cap al nord o cap al sud, això és una merda, tio. Això, vols sortim a la carretera, no? Però Clar, a veure, nosaltres no som uns professionals d'això. No en sabem, no passa res. Amb el Pep es comporta, bueno. Sí. Ja estic ho he dit 20.000 vegades, no ens haguéssim empanxat allí. Sí. Perquè allò era una zona, el marrón, una vas entrant i era com sorra que s'anava com aplastant. Llavors, clar, anàvem entrant i anàvem posant l'empantada. Jo he vist fatal. Fa una estona que hem desistit d'aquest tema d'anar per al... Una estona llarga, llarga. perquè aquesta carretera és recta i interminable. Però anem darrere d'una furgonetilla d'aquestes que fan interciutat, que va xoscada per la carretera, se sap tots els forats. Sí, perquè hi ha forats. Hi ha forats. Forats. I el... Forats amb majúscules i en plural. Sí. I a l'asfalt hi ha llocs que fa així. Que s'ha bufat pel mig. I s'ho sap tot. I clar, anem darrere. Sí, a tota hòstia. A tota hòstia tampoc, Bueno, La part que aquí, s'ha clar, sembla que vagis molt ràpid. A tot això són les 3:23 i hem dinat un plàtan. Però perquè digue'm, hem sortit aquí no hem sortit. Clar, perquè hem sortit quasi a les 12, o sigui, ja em diràs tu, tardíssim. M'he aixecat a les 7. Però entre que et fas l'esmorzar, entre que ho guardes tot, Home, hi hem anat a comprar. Que hem anat a comprar. No està tot junt. Explica-ho això, que a Mauritània és més difícil. Les coses que nosaltres consumim... No, fruita i verdura, llavors resulta que els que venen fruita, aquí no venen verdura, i els que venen verdura no venen fruita. Llavors, Exacte. Clar, estan a diversos llocs. Aquí estan separats, ja em diràs tu. Acabem de trobar el desviament per anar al primer campament. Ens hem trobat un policia super maco. I ens volien donar aigua. I de veritat, al final, sí, ens volien donar de tot. I què? Bueno, no us cregueu que és fàcil tot això, Ans al contrari. Ans al contrari. Bueno, jo veig unes roderes, vaig ser aquí. Sí, mira, jo veig un camí. Veiem un camí. Veiem un camí. Se suposa que això ja és un camí Oficial. oficial. Camí oficial, us l'ensenyo. Sí, ho veieu, no? És oficial totalment. Veieu les roderes? Doncs això és el que estem buscant tot el dia. Qualsevol marca, Estem contents com un all. I de moment això tira bé. A veure si arribem al campament. A veure, És
és el nostre objectiu d'avui. Res, hem de baixar pressions, perquè aquest camí torna a ser sorra. Us ho ensenyo. Això és el que hi ha. Ho veieu? Això és el que hi ha. Primer que res, treure l'escala, treure la catifa, treure la caixa on portem. En principi portàvem calces i mitjons, però ara ja portem una mica de tot. Això, ara perquè estic gravant, normalment ho fem entre els dos, que no se me critiqui a mi. No sé bé Antoni. Llavors, a partir d'aquí, Jo trec això d'aquí, el bidó d'aigua. el bidó d'aigua, exacte, I aplasto les dues de sabates cap aquí. una vella, tu. Llavors ve l'Òscar cap aquí al fons. Exacte, vinc cap aquí. I llavors jo agafo la garrafa de l'oli I ara et prepares per fer què? i ara em preparo per poder estirar les caixes aquestes. Jo els pitjo des d'aquí els forats, els enganxo i ho faig. Obrim aquest compartiment Foto la màquina. que hi ha aquí. Aquí baix, la bossa gris és tot el cable del compressor. I llavors ara la Noé el treu. Jo vinc cap aquí, cap a les rodetes, li trec el que és això, m'ho guardo a la butxaca perquè si no ho perdo, i amb una pedreta apreto el pitxorri. Fem el sentit invers i ja està, tanquem el xiringuito i a seguir. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. I know man, passing by, life is good, best I've ever felt. Sí, un rato ara. Sí. Somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. No, però aquí està xulo per practicar aquestes cosetes. Això sí. Reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day, 'cause I found my way. I t'ho estàs passant bé? Sí, molt bé. Estic fent de respiradora i de conductora alhora. Però la cosa no és fàcil. No és fàcil. Això, perquè aquí te diuen, sí, segueix la pista i ja està. Amb un 4x4 ja et tens prou. Sí, et veuen amb un 4x4 i es pensen que... Sí. I no. I nosaltres hem de rastrejar les traçades que hi ha, però què passa? Que la sorra és tan fineta que les traçades s'esborren. Aquí hi ha com una llengua de sorra, a veure això, un momento. Hi ha una llengua de sorra brutal que nosaltres no podem atrevessar, evidentment. Uau! Oh, que bonic. Això és preciós.
pues, ja veurem si arribem o no. Però aquí més d'un ja s'hagués estressat, Però... Bueno, és que clar, o arribes, o vas i arribes a algun lloc, o vas i arribes a algun lloc, o sigui, és que no hi ha opció. És que anem pel mig. De veritat. Però anem superant obstacles, tu. Això sí. Anem superant obstacles i anem aproximant-nos al lloc. I això és així. Hi ha una barrera de dunes. Família. I per què no passa? Però podem passar per aquí, mig. No, pues mira, exacte. Anem a mirar la dimensió de la tragèdia. Per vosaltres no ho veieu, però està molt empinat, això. Això és el que estàvem veient. I no sé si es veurà, però pujo així, amb esforç, i aquí veu la línia que hi ha. Per això no ho podem passar. I anirem cap allà. Ja hem arribat. I això és el que ens esperava. Que quedi clar que nosaltres dormirem damunt del senyor Pep. El senyor Pep ens protegeix i ens guarda. Exacte. És on hem dormit avui. Fa una ventada terrible. Aquí és on ara esmorzarem. Ens hem protegit d'aquesta manera, darrere del tenda. Ja veieu, és horrorós. Hi ha sorra a tot arreu. És que és ben amb sorra, llavors clar, la visibilitat és paupèrrima. Total, que hem dit, bé, doncs ens esperem un moment allà amb un garito que tenen allí, fotre el xitxero de la muerte, i demanem un te, que un te a Marracons costava 60 cèntims. Sí, 60, 70 cèntims. I veia el tio ens demana 3 euros per un te. És que... Bueno, en fi. Hem passat per pobles de pescadors, on deien que era tan bonic i de no sé què. Estan tots destrossats, però destrossats, perquè no es pot explicar en paraules la brutícia que arriba a haver-hi. Quan és coses boniques ho expliquem, i quan són coses que no ho són tant també. Hi ha molt poca gent i hi ha molta brutícia.
fàcil, eh? Però disfrutón sí. O sigui, és que s'enganxa per tot arreu. I a més vas sobre dos rails. Agafa el volant amb les dues mans. Veieu? Això és el que... Mira, avui ho he gravat. Vas sobre dos rails i passa la roda i llavors va fent així. És on dormirem avui. Bueno, aquí us ensenyo on dormim. I la vista que tenim és així. Doncs us ensenyarem una mica el que és la vida loca de Medibú. Espera. Pita, pita, pita.